Al Saló de Plens de l'Ajuntament de Vinaròs, tot just ahir al migdia, es va fer la presentació en societat d'una nova associació denominada Vinaròs és Comerç, a la fi d'impulsar l'àrea comercial vinarosenca, centre de la ciutat i d'altres artèries, donat que Vinaròs és cap d'àrea comercial i en estos moments, també, baix el seu punt de vista, les associacions també volen tret d'eixida des de la mateixa ciutat per a promocionar els seus productes. Així ho van donar a conèixer al Saló de Plens de l'Ajuntament de Vinaròs, Pili Mateu i també Tere Miralles en les oportunes presentacions que ens van fer davant els mitjans de comunicació de Vinaròs és Comerç. Han pensat entre tots agrupar-nos perquè, claro, per fer algo, per optar també a les ajudes de l'Ajuntament, necessitem un CIF, està constituït i, claro, tots en si particularment no teníem força. És molt nou, només fa 4 dies, però bueno. I també la finalitat d'esta associació, si podem mantenir-nos, és no tindre cap quota, una quota mínima de 20 euros, per els gastos que puguen haver mínims, i cada vegada que es faig un esdeveniment, pues, d'acord, se fa un pressupost i d'acord a el que s'hagi de fer, pues, se reparteix entre tots i ja tant sortim. Vull dir que els gastos mínims a l'any, cada any se miraran els comptes per veure si aquesta quota se puja o se baixa. Però en un principi han pensat entre tots que uns 20 euros sería una cuota que estaría bien. La asociación surge porque hay producto en tiendas que no se presta a salir a la calle, a exponerlo en la calle, en carpas y pues como pueden ser joyerías, bisutería o otro producto más pequeño que no se presta. Entonces hay un comercio que se limita a las acciones que se realizan del comercio. Entonces hemos decidido pues formar un comercio que aglutine a todos, que entren todos, las acciones y los eventos que organicemos están abiertos a todos, tanto si eres de la asociación como si no. Por supuesto, el que no es de la asociación pagará un tanto por ciento más que el asociado que mantiene la asociación. Y a partir de ahí estamos abiertos a todo el mundo. El evento que hemos organizado para el día 14, lo hemos puesto en castellano, francés e inglés porque el papel no da para más, sinceramente. Entonces, si queréis mirar, está destinado pues a abrir de las 8 de la tarde a las 12 de la noche y te invitamos a que sigas los abanicos. Los abanicos pequeños indican la dirección que debe seguir la gente para encontrar los grandes, que es la tienda que participa. Solo por llegar tienen una copa gratuita y podrán ver las ofertas y la calidad que tiene el comercio de Vinaròs, que tiene muchísima calidad. Está muy especializado, muy concentrado y es muy agradable de circular por él porque la gente agradece que en pocas calles lo tengas todo. Aquí, realmente, en esta asociación, hi hauran associats y hauran que participarán en los eventos si volen, porque la puerta está abierta, como he dicho antes, pero no seran de l'associació si no volen. Com si volen, ja que heu fet referència a l'altra associació, pues podran ser de les dues perfectament. Vull dir que això és pel bé del poble, pel bé en comú. Nosaltres no volem cap, volem unitat, realment. A la legislatura ens va presentar l'ocasió per comentar-nos el que volíem fer, que era crear aquesta nova associació, i els vam dir que, bueno, que per l'Ajuntament no hauria cap problema perquè pensem que apostem per l'associacionisme de la societat, apostem per la que la gent s'associe i en grup vagin a treballar per la societat i treballen per els diferents sectors i en aquest cas el sector comercial. Vam dir-los que bueno, pues, hauria d'haver uns estatuts, una sèrie de requeriments legals per a constituir-la i una vegada constituïda, pues, bueno, des part des de l'Ajuntament i en aquest cas de la Regidoria de Comerç obrir-los les portes per a qualsevol iniciativa que tinguin i que bueno, pues, nosaltres
en este caso l'Ajuntament és l'Ajuntament de tots els vinarossencs i per tant les portes les tenen tots aquells sectors que vulguen implicar-se en el poble i vulguen potenciar el que és en este cas el comerç i tota aquesta activitat comercial que tenim al nostre poble, que no és poca.